Doncs qui també es vesteix de Nadal és aquesta casa, així és que ja fa uns dies el Nadal és molt present a BOTV, per això avui us hem estrenat aquestes noves animacions, una d'elles és la que tinc aquí al costat. S'han fet en col·laboració amb alumnes del Centre Tecnos de la Universitat de Vic, especialitzat en tecnologia i comunicació. Des del mes de setembre, diversos alumnes d'aquest centre han estat treballant per fer aquestes cortinetes, així en diem nosaltres de les animacions, i per portar l'esperit nadalenc a les cases de tota la comarca a través de les nostres pantalles.